Vic ha celebrat aquest cap de setmana el Festival of Modo, una mostra d'autors de moda independent que ha arribat a Vic per quedar-s'hi. La proposta, un festival que s'allunyi de les grans passarel·les i les Fashions Week, vol ocupar un espai inèdit dins el món de la moda. En lloc de presentar col·leccions per a les properes temporades, l'objectiu és donar a conèixer dissenyadors emergents o alternatius en un entorn com la ciutat de Vic. Degut a la situació generada per la Covid-19, els organitzadors no han pogut desenvolupar el festival com els hauria agradat fer-ho, és a dir, apropant la moda a tots els racons de la ciutat i allunyant la idea que les últimes tendències no són aptes per a l'ús quotidià i de carrer. El Festival of Moda neix d'un projecte més gran, que és el Vic Fashion Institute. Vic Fashion Institute som una associació que el que pretenem doncs, és ser una plataforma de suport i de promoció de la moda independent. Nosaltres defensem que la moda és cultura, d'aquí neix el nostre lema del festival, no? La moda és negoci, l'antimoda és cultura. Nosaltres ens definim com a l'antimoda.